És el dia que teníem avui matí a Formentera. Cel ben destapat i la mà com veus molt tranquil·la. La temperatura avui ha pujat fins als 26 graus. Després d'una matinada amb un termòmetre en torn de 8 i 9 graus. Fixeu-vos, bona visibilitat, així se veia de bé es vedrà. Una situació que també ha estat molt, molt tranquil·la a Eivissa. Doncs són aquestes imatges d'Esport d'Estorrent, a Sant Josep de sa Talaia. Fixeu-vos, cap núvol. La temperatura també s'ha enfilat en torn a 26 graus fins ara. Fixeu-vos, la situació a la mà continua molt tranquil·la. I de la mà ara cap a l'interior de Mallorca. Des del Puig de Santa Magdalena teníem aquesta perspectiva. Avui no han crescut els núvols, tenim el cel totalment destapat i la temperatura s'enfila. Ja arribam als 33 graus ara, a punts de l'interior de Mallorca, en aquest cas cap a Inca, o 32 graus, per exemple, a Sa Pobla o també a Porreres. Bon dia, una situació molt tranquil·la, un dia més a les illes, el cel està pràcticament destapat, bufa el vent molt fluix i la temperatura que de cada vegada va pujant. Així i tot, encara tenim mínimes que no són tropicals, això vol dir mínimes per davall dels 20 graus arreu de les illes. Per exemple, avui han baixat fins als 9 graus a Santa Orella, a Mallorca, als 800 metres d'altura, o teníem també 13 graus a Campos o 14 graus a Sant Joan de la Britja. També teníem una mínima de 14 graus cap a l'interior d'Eivissa, en aquest cas a Sant Mateu. A Binissalem també han tingut una mínima de 14. Sant Cervera, mínima de 16, en el Mercadal han baixat fins als 17 i a Sant Francesc i Ciutadella la mínima ha fregat els 19 graus. Tot això amb una situació ben tranquil·la. En veiem un parell d'imatges. Les primeres d'ahir de la posta de sol, en aquest cas des de Pollença, amb alguns núvols que deixaven aquests colors taronjosos. També des de Palma se podia veure aquesta mateixa perspectiva, aquests núvols mitjans i alts, que feien que la posta de sol fos un poquet més acolorida. Avui matí, la situació diferent. A Palma, el cel totalment destapat, igual que a Maó, perspectiva del port. I en aquest cas cap a Palma, una situació també tranquil·la. Dins la badia de Palma, la mà com una bassa d'oli. Fixeu-vos, imatge impressionant de la casa de la Cala, a Vinigaus, el cel totalment destapat i la mà, com veus, així de tranquil·la. Veiem ara dues càmeres de contacte, com tenim la situació en directe. Aquesta és la càmera en directe des de Maó. Temperatura ara que és de 26 graus, el vent és fluix de mitjorn. La temperatura cap a l'interior de l'illa de Menorca ja ha arribat als 28 graus. Cel destapat de Maó i anem ara cap a les Pitiuses. En aquest cas, no, és la càmera de Palma. A Palma també, cel molt destapat, 25 graus. El vent és de llavoig. A Palma, al matí, la temperatura pujava fins als 27 graus, fins que ha començat a bufar el vent lambat i ha fet que la temperatura caigués fins als 25. Les imatges del Meteosat ens mostren un dia més de tranquil·litat. De fet, la situació, com veus, de tota la zona de la Mediterrània Occidental està marcada per la tranquil·litat, d'aquest cel totalment destapat i també a tota la península. De fet, a la península viuen una situació, unes jornades de calor forta, pràcticament arreu, però ara anem a veure cap a la zona nord com tenim aquesta situació. En aquest cas són les imatges d'avui matí des de Donosti. El termòmetre fa poqueta estona indicava 30 graus, però és que també a Euskadi tenien 34 graus, per exemple, a Àlaba. A la resta de la península, 36 graus, ja han marcat avui a Badajoz, a Jaén o també a Sevilla. A partir de dissabte comença a afluixar la calor a la península, a partir de diumenge una mica a l'arxipèlag. De fet, la situació serà molt tranquil·la avui a totes les illes. Avui hora baixa, un temps tranquil, marcat pel cel, pràcticament destapat. A Eivissa i a Formentera, també pràcticament destapat a Mallorca. A Menorca, molta tranquil·litat, amb vent ben fluix durant tota la jornada, dominarà de component est i una situació a la mà tranquil·la, mà arrissada i marejol. En tot cas, ones que no superaran aquestes pròximes hores els 50 centímetres. Puja el termòmetre avui cap vespre amb aquests valors de ja 32-33. 3 graus a l'interior de Mallorca i ens atracarem els 28-29 graus tant a les Pitiuses com també a Menorca. De fet, demà el termòmetre també pujarà una micona. A Menorca ja arribarem als 30-31 graus, en aquest cas màxima de Ciutadella, amb el cel totalment destapat, la situació marítima marcada pel vent molt fluix de component est i a la mà àrees de marejol, fins i tot àrees de mar arrissada. També a Mallorca el temps serà molt tranquil aquestes pròximes hores. Demà matí el cel estarà pràcticament destapat. Se podria formar qualque boirina a punts de l'interior, molt poca cosa, després moltes clarianes i temperatures també un poc més elevades
nevades, màxima de 28 graus cap a Palma, dels 30 de Manacor o dels 34 d'Inca. I també a Eivissa i a Formentera, el temps continuarà marcat per la tranquil·litat. A Formentera demà el cel estarà destapat, màxima ja de fins a 28 graus, Sant Francesc. Ja hem indicat demà aquests 20 graus, ja arribarem en aquesta nit tropical, tant a la zona de Sant Francesc com també a Vila, 27 graus de màxima, 29 la de Sant Joan. També vent de component est, això farà que especialment a punts del llevant de les Pitiuses i també cap al sud hi hagi qualque sector amb maror. Així tot, les zones no arribaran als 80-90 centímetres en aquest punt de l'arxipèlag. I a tota la Mediterrània Occidental continuarem amb una tranquil·litat pràcticament absoluta. El vent bufarà com molt de força 3 a punts de Menorca, també cap a la zona de Mallorca. Les ones arribaran als 50 centímetres en aquest sector nord de l'arxipèlag, cap a la zona de les Pitiuses, qualque sector amb maror. I la situació continuarà molt tranquil·la. De fet, el dia de Sant Joan tindrem el cel pràcticament destapat i fins i tot temperatures més altes. També el vespre de demà, dijous, a divendres, dia de Sant Joan, serà molt tranquil·la tot l'arxipèlag. I el cap de setmana, dissabte, temperatures sense massa canvis, a Mallorca, Eivissa i Formentera, començaran a baixar un poquet a Menorca amb una petita entrada de vent de tramuntana. Aquesta entrada de tramuntana es mantindrà diumenge i diumenge amb una baixada de la temperatura que es notarà més, especialment cap al nord, en conjunt, però amb el cel poquet ennigulat. De moment, molta tranquil·litat a tot l'arxipèlag, amb temperatures que avui sí que ja s'enfilen per damunt de 30 graus en molts punts de les illes. Bon dia.